Podcast C2, català.cat, episodi 51è. El podcast que t'ajuda a provar el C2 i a comunicar-te en català correcte. Benvingut! Tornem a ser aquí amb un repte a prova de detectius lingüístics. Un repte que et servirà per mesurar com portes els teus coneixements de llengua. La dinàmica que hauràs de seguir és molt senzilla. Hauràs d'escoltar un breu text que et llegirem i a mesura que l'escoltis hauràs de detectar una sèrie d'errors de tota mena que s'hi cometen. Aquests errors són una petita mostra dels que t'expliquem al nostre curs c2català.cat i són errors que es cometen regularment en els exàmens de C2 que avaluem. I res més, això és el que hauràs de fer. I al final d'aquest episodi et comentarem quins són aquests errors comesos. Comencem? Comencem. Però abans et posem en context. Un examinant de C2, a la part oral, va començar el monòleg més o menys d'aquesta manera. Em van prendre nota de seguida a fi de poder oferir-te'l com a exercici d'entrenament. La tasca encomanada en l'exposició oral, en el monòleg d'uns 8 minuts, era presentar un projecte de lectura en veu alta a la ciutat de Granollers, adreçat especialment a les persones que es dediquen a la docència. Ara sí, ara et llegim la introducció que va fer. Estigues atent. Bones, benvinguts a la xerrada d'avui. Abans que res, agrair-los l'assistència a l'acte d'avui i donar les gràcies especialment al conseller de Cultura de què m'hagi convidat. Començaré presentant-me. Soc Alícia Fuster, membre de l'Ateneu de la ciutat de Granollers des de fa més de 5 anys. Avui us parlaré del projecte anomenat Lectura en veu alta, que des de la nostra associació volem tirar endavant. Per això hem convidat a totes les persones relacionades amb els centres d'ensenyament de Granollers a aquest acte. Doncs estem convençuts de que ens cal la seva ajuda per tirar endavant el nostre projecte amb èxit. Fins aquí la breu introducció al monòleg de l'examen, que, tot i ser tan curt, conté força, de fet, massa errors. Quants n'has detectat? Si has estat un bon detectiu, n'hauries d'haver trobat 10. I si els has trobat, et felicitem, perquè ets un bon detectiu lingüístic i domines força la llengua. I si no els has trobat, t'aconsellem que ho tornis a intentar, que l'escoltis una vegada més, les vegades que convingui, fins que els identifiquis tots. I si et costa, comparteixo amb companys i amics i potser t'hi ajuden. I si tot i haver-ho intentat més d'un cop i comentat amb els companys no les has detectades, no t'hi amoïnis, de moment, perquè des de c2català.cat, com ja t'hem dit, ara tot seguit, et comentem els errors. Abans un parell de consells. Si encara no ho fas, recorda que ens pots seguir a Instagram, a Twitter o a l'antic Twitter, a X, amb el nom de @C2català. També a YouTube, a Spotify, etc. I un altre consell, subscriu-te al nostre podcast i comparteix-lo amb tothom a qui li pugui interessar. Així no te'n perdràs cap. I ara, les errades. La primera de totes és tot just quan obre la boca. Bones, comença malament l'examinant. Tenim un podcast en què comentem aquesta errada tan habitual, el bones. Més ben dit, tenim dos episodis de podcast dedicat al bones. Probablement aquesta errada, com la majoria de les que es cometen en la nostra llengua, prové de la influència del castellà. En aquest cas es fa una traducció literal del buenas, però cal saber que això de les traduccions literals és altament perillós i en aquest cas, en català, el buenas, el bones, no és acceptable. La segona i la tercera errada no tarden gaire a produir-se. Diu, benvinguts a la xerrada d'avui, abans que res agrair-los l'assistència. I ja està, ja les ha comeses. Entre res i agrair hi hauria d'haver un verb conjugat. Aquesta errada és molt freqüent en els discursos orals, per això l'expliquem detalladament al curs. I l'altra és un pronom postverbal. Quan diu agrair-los, no és correcte, aquesta combinació pronominal no és normativa. Hauria d'haver dit agrair-los. Aquesta errada també és
força freqüent en la parla i, evidentment, la comentem al curs quan tractem les combinacions pronominals. La quarta i la cinquena també les tenim seguides. Diu, donar les gràcies de que m'hàgiu convidat. Bé, donar les gràcies de que m'hàgiu convidat, quines errades té? Doncs hauria d'haver fet caure la preposició de davant de la conjunció que, és a dir, en comptes de dir de què m'hàgiu, que m'hàgiu, i afegir el pronomí, el verb, combinar el pronom me i i, m'hi hàgiu, perquè m'hi vol dir m'hàgiu convidat a l'acte. Per tant, sense que i amb el pronomí. La caiguda de la preposició davant la conjunció potser és l'error més freqüent que trobem als examinants en tota mena de discursos, orals i escrits, especialment en els orals, però és massa freqüent. I per això també l'expliquem exhaustivament al curs, ja que costa de controlar. I el pronomi, doncs també el tractem quan parlem dels pronoms febles. Segueix dient l'examinanda, perquè ara ja sabem, o sabrem tot seguit, què és una dona. Diu, començaré presentant-me. Soc Alicia Fuster, membre de l'Ateneu de la ciutat des de fa més de 5 anys. Avui us parlaré del projecte anomenat Lectura en veu alta. Ens aturem perquè ja l'ha comès, la sisena. En aquest cas, l'errada és de tipus lèxic. Ha confós nomenar i anomenar. Les confusions lèxiques són tan usuals que en dissenyar el curs van valorar crear un apartat específic per conèixer-les i ensenyar a evitar-les, si més no, les més comunes. La setena errada, en canvi, ara us donem una pista, és fonètica. La comet en el petit fragment que diu que des de la nostra associació volem tirar endavant. Què? Què? Amb E tancada? No. Hauria d'haver dit que des de la nostra associació. Aquest que també s'està imposant molt. El sentim als mitjans de comunicació, en entrevistes, és a dir, en diferents àmbits, que en comptes de dir que, es diu què. Bé, i segueix dient la nostra examinanda. Diu, des de la nostra associació volem tirar endavant. Per això hem convidat a totes les persones, i ja està. Acaba de cometre la 8ena. Aquesta no podia fallar. La preposició a davant del complement directe. Hauria d'haver dit convidat totes les persones relacionades amb els centres d'ensenyament. Aquest, de fet, el de la preposició a davant del complement directe, és el primer error que tractem al curs a l'apartat ús de la llengua. I que sigui el primer no és per casualitat, perquè és un error que també costa molt de controlar i és un error molt massa freqüent. Bé, seguim. Segueix dient l'examinanda. Convidat totes les persones relacionades amb els centres d'ensenyament de Granollers a aquest acte, doncs estem convençuts de que ens cal la seva ajuda per tirar endavant el nostre projecte. I aquí acaba, i en aquest final n'ha comès 2 més, ha comès la 9ena i la 10ena. La 9ena creiem que era fàcil de detectar. És el doncs. El doncs mai no pot ser una conjunció causal. Hauria d'haver dit per què, ja que, atès que... Evidentment, també la comentem al curs quan expliquem els diferents tipus de perquès, que la gent els confon, no sap mai si el perquè ha d'anar junt o separat i confon especialment el perquè quan és una conjunció final, perquè en castellà s'escriu diferent i en català s'escriu d'una altra manera, fan la traducció literal i ja tornem a tenir l'error habitual. Bé, i l'últim error és un que ja hem comentat, la caiguda de la preposició davant la conjunció que, quan diu estem convençuts de que, hauria d'haver dit estem convençuts que. Doncs ja veus que cal anar alerta a l'hora d'expressar-se, sobretot a l'examen de C2 de català. Si vols anar ben preparat a l'examen, apunta't al nostre curs. T'hi expliquem tot el que et cal per aprovar. No cometis els errors més habituals que fan els examinants. Convocatòria rere convocatòria. Nosaltres t'hi ajudem. Vine a l'examen ben preparat. A reveure.